Hola, benvinguts al nostre canal a YouTube, al canal de Siboc a YouTube. Avui em venia de gust començar-vos a parlar d'alguna de les obres que tenim publicades en el nostre catàleg i he escollit una novel·la que em venia molt de gust llegir. Es tracta de Wonder, de l'escriptora R.J. Palacio. Ja us puc dir d'entrada que m'ha semblat un molt bon llibre, per això he decidit fer-vos en 5 cèntims i de fet m'ha semblat també un molt bon debut perquè es tracta del debut literari d'aquesta escriptora nord-americana. Bé, Wonder és la història de l'August, un nen que va néixer amb una malformació facial i aquesta circumstància, per bé i per mal, ha marcat els seus primers anys de vida. I la novel·la comença en el moment en què l'August, quan ja té 10 anys, s'incorpora per primera vegada a l'escola. Bé, si mai heu estat el nen nou de classe o la nena nova de classe, ja sabeu que això fa molta por i de fet és tot un repte quan ets un nen. I en el cas de l'August m'atreviria a dir que el repte és majúscul i de fet és doble, perquè no és només la cara nova de classe, sinó que a més, per raons òbvies, és una cara definitivament diferent a la resta. I ja sabeu que això de la diferència, especialment en el món dels nens, sovint genera cert rebuig i certa incomprensió i, de fet, al final Wonder el que acaba sent és això, la història d'algú que lluita per integrar-se, d'algú que s'esforça per integrar-se en una comunitat social i escolar que ja està formada i que ja es coneix i que funciona per ella mateixa. Bé, com qualsevol història d'integració, el llibre té moments de molta felicitat i moments molt brillants i a la vegada moments bastant foscos, bastant fotuts i bastant complicats de digerir. Bé, segurament el gran encert des del meu punt de vista del llibre, de fet de l'escriptora, és l'estratègia narrativa que segueix a l'hora d'explicar-nos la història i és que el que fa és anar canviant de narrador en les diferents parts de la novel·la. És a dir, això el que ens permet és no només conèixer els pensaments, les idees i les experiències de l'August en primera persona, sinó que també ens permet conèixer què en pensen i com ho viuen les persones del seu voltant, ja siguin familiars o companys de classe, que l'accepten o que no l'accepten. I en aquest sentit crec que l'escriptora el que fa és anar despullant totes aquestes idees i tots aquests prejudicis i totes aquestes experiències i en aquest sentit aquesta estratègia segurament fa la lectura una lectura molt més amena, molt més rica i una història molt més polièdrica. Bé, no puc fer res més que recomanar-vos-la, m'ha agradat molt, crec que és un exemple més, no és el primer llibre que ho aconsegueix, ni molt menys, però crec que és un exemple més de com des d'una història aparentment infantil i des d'una història que va dirigida essencialment a un públic jove, al final el que s'acaba fent és enviar missatges universals, missatges molt potents que d'alguna manera o altra piquen a la consciència del món dels adults, no només del món dels joves. En fi, més d'1 milió d'exemplars venuts a tot el món, si no recordo malament ha estat traduïda a 42 o 43 llengües, que són moltíssimes llengües, o sigui que d'alguna manera és garantia d'èxit. Si voleu trobar més informació podeu entrar al nostre lloc web, en trobareu més informació d'aquest llibre i dels altres que tenim publicats i, en fi, us animo a llegir-la, crec que no us fallarà i espero que us agradi. Gràcies per escoltar-me i fins la propera. Gràcies.